Soc la Gisela Simón i soc infermera d'Altaia. Fa 12 anys que treballo a la Fundació Altaia i actualment ho faig a la Unitat d'Hospitalització en Salut Mental d'Infants i Joves de l'Hospital de Manresa, Sant Joan de Déu. En aquesta unitat de referència per a tota la població de la Catalunya central tractem diferents problemes relacionats amb la salut mental i ajudem a que infants i joves desenvolupin habilitats per millorar el seu estil de vida i perquè aprenguin a gestionar les seves emocions i l'estrès. Per mi, la qualitat assistencial va lligada a un bon treball en equip i per això els diferents plans terapèutics individuals els elaborem conjuntament infermeres, psicòlegs clínics, psiquiatres, TCAIs, terapeutes ocupacionals, residents i estudiants. El que més m'agrada d'aquesta feina és poder fer aquest acompanyament tant al pacient com a la seva família i contribuir així a millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Cuidem i cuidem-nos, no hi ha salut sense salut mental.